Estem a Trail Rocacorba, és una cursa molt guapa, on comences amb una pujada que sembla que t'hagi de pujar al cel. Tot el rato vas jugant amunt i avall, amb la cadera, ple de branques, t'has d'anar jupint, i el terreny, tot i haver plogut ahir i una mica de calamar-se, estava perfecte. La cursa ha estat brutal, totes les pujades amb alguna pena i no hi ha hagut corriol que no hagi estat autèntic. La veritat que un circuit super ben trobat i les vistes, quan podies alçar el cap, són brutals. Un dia genial. Ha sigut una cursa molt dura, ja que, com veieu, les caigudes han estat molt presents i, bueno, toca seguir entrenant i molt content d'aquesta segona posició, entrant darrere el marcador. En David Coma ha apretat bastant el tram de baix de la Riera, que era bastant planer i amb tobogans. Després hi havia en Marc Pérez, que també ha apretat, que quasi tota la cursa hem anat junts amb en Marc. I un cop arribat a l'últim cim he apretat baixant, en Marc m'ha seguit una mica i després he arribat fins aquí bastant bé.